sé, això que la sorra. Para de girar, jo no estic aquí. És que també no estic aquí. Bueno, més o menys, si fa una flor. I vas caminant fins a la plaça Catalunya i d'allà... Sí, Ja, però és que... O sigui, per anar a un lloc termal, dius. Sí. Però la gràcia és anar a Andorra. Has rigut, no? Sí. Dins d'un raig de sol 183 partícules de pols fan l'amor al mateix compàs dels sorolls que des del llit mig rebregat fa el teu nas.